Realment, què és l'amor? S'ha parlat tant de l'amor que ja hi ha qui diu que no creu en l'amor verdader. És normal que una cosa tan increïble s'hagi utilitzat amb tanta lleugeresa. En nom de l'amor s'han arribat a cometre moltes injustícies, masses vegades. Tenim cançons que parlen d'amor, pel·lícules basades en l'amor, i fins i tot, en la història de la humanitat, hi va haver un moviment caracteritzat per la pau i l'amor. Però, què és realment l'amor? A la paraula de Déu trobem molts versets que en parlen, però especialment vull centrar-me en aquest. Acompanya'm a Efesis, capítol 3, versets del 17 al 19. I diu així la paraula de Déu: que Crist habiti per la fe dins els vostres cors, ben arrelats i fonamentats en l'amor, a fi que pugueu comprendre amb tots els cristians quina és l'amplària, la llargària, l'alçada i la profunditat de l'amor de Crist, que sobrepassa tot coneixement, per tal que sigueu plens totalment de la plenitud de Déu. No hi ha privilegi més gran que viure dins d'un amor constant i diari, on la base és l'amor que Déu va demostrar envers nosaltres. Quan el centre de la nostra vida és el sacrifici de Jesús, el Fill de Déu, per nosaltres, i portem aquesta veritat dins del cor, aleshores podrem entendre i viure el veritable amor. L'amor verdader no és el que ens expliquen les pel·lícules, ni el que venen molts músics, ni tampoc el que ens hem inventat com a éssers humans. L'amor és que el mateix Déu va entregar la seva vida per tu i per mi a la creu del Calvari. Amor és estar disposat a viure per Déu de tal manera que siguis una imitació constant i incansable de Jesús, estimant en cada moment i a cada persona que Déu posa en la teva i en la meva vida. No hi ha persones complicades, sinó cors ferits i una naturalesa caiguda que tots portem per herència i que mostra com necessitem la redempció. Aquesta naturalesa ens mantenia separats de Déu per sempre, però Jesús, en un gest d'amor sublim, ho va trencar amb la seva sang. Quina benedicció poder conèixer l'amor de Déu en tota la seva amplada, profunditat, alçada i llargada, i que, a través de l'Esperit Sant de Déu, puguem viure en aquesta mateixa sintonia. Acompanya'm en oració. Estimat Déu, ensenya'm a estimar com ens estima Jesús. Ensenya'm a viure sota el veritable amor que ell va demostrar donant la seva vida per nosaltres. Reconec i crec que Jesús va morir com a mostra del teu amor per mi. I vull viure guiat pel teu Esperit Sant, per ser cada dia més com Jesús. En el nom de Jesús, amén. Que tinguis un dia molt beneït.